Les seues festes grans, les festes de moros i cristians. En aproximadament 2 hores comencen les grans entrades. Les podran seguir en directe per Punt 2 i des de nit i el poble fa olor a festa i nosaltres, les nostres càmeres, ara els ho mostrem, ho han comprovat. Així estan vivint les festes a Ontinyent. És l'acte que obri la porta a les festes, l'entrada de bandes, però millor que expliquen ells, els entesos, el secret d'esta desfilada. Cada banda és oficial d'una comparsa. I entren totes esta vesprada. Un premi a la interpretació i un altre premi a la uniformitat, el que millor vestit vaja. I finalment toca emocionar-se amb la marxa Mora Chimo, 26 bandes alhora, vora 1.000 músics acompassats i un únic so. Posa els pèls de punta, donem fe, i té la capacitat de moure masses. I encara amb la pell de gallina de l'himne que acaben d'escoltar, tornem a Ontinyent. D'esta volta és l'entrada infantil la que pren els carrers de la ciutat. Música, color i, per descomptat, ganes de festa. Estan esperant aquest dia per a muntar la carrossa i compartir en tots les llepolies estes, saps? Són estes que volen los que quasi cauen de la carrossa. I ara no s'obliden que estem en moros i cristians, però és que esta gràcia Made in Spain calia mostrar-la. Són la comparsa Contrabandistes. Parèntesi fet i nosaltres continuem a la nostra. I a vostès, imprescindible la parada a Ontinyent. Fins dilluns tenen l'oportunitat de reviure la nostra història. I mentre ací a Moraira els estiuejants disfruten dels espectaculars cales que ofereix la costa